I en bàsquet, el Palma Europa es prepara per al partit més difícil i més transcendental del que duim de temporada. Dissabte juguen a la pista del Fuenlabrada, el líder de l'Alep Plata. Una de les armes dels mallorquins serà John Di Bartolomeo, l'MVP de la darrera jornada. Si els mallorquins guanyen, de 13 punts, llevaran el lideratge al Fuenlabrada, l'única plaça que dona l'ascens directe a l'EPO. Si no, la darrera jornada tindran una altra opció d'acabar com a líders, jugaran a Son Moix contra el tercer classificat, el Càceres. Jo crec que tota la pressió la té Fuenlabrada. Fa dos mesos mostraria 4 partits d'avantatge i ara arriba amb les dues darreres jornades amb opció de quedar primers, cosa que no teníem gens clara després de Nadal. O sigui que res, no tenim res a perdre i tot a guanyar. Hi ha moltes possibilitats. Nosaltres estem centrats en el Fuenlabrada, en intentar guanyar-los i no pensar gaire en la situació. Simplement anar allà, jugar tan bé com puguem i esperar el millor.